Senyor Prieto, té vostè la paraula. Gràcies, senyora alcaldessa. El senyor Barber sempre té la capacitat de fer-nos enfadar en un plenari, o almenys de fer-nos enrabietar. Confesse que vostè ho ha tornat a aconseguir, perquè té l'absoluta indecència de vindre avui a demanar una proposta política, que és el mateix que demanar que la Terra torni a ser circular i no plana, en una declaració d'intencions que sap vostè que és absolut paper mullat, quan no una falsedat a la ciutadania. I té la indecència de fer-ho vostè quan sap que ha comès mentida darrere mentida. Primera, la frase de la fiesta se ha terminado no es meua en el plenari. La frase de la fiesta se ha terminado es de Antonio Beteta, secretari d'Estat d'Hisenda la legislatura passada del seu partit, en referència als pressupostos que van confeccionar vostès la legislatura passada. ¿Sap qui era el regidor d'Hisenda? Guillermo Barber, igual el coneix. El responsable de la fiesta que se terminó cuando nosotros llegamos al ayuntamiento. La primera feina que van fer va ser pagar la factura de la barra, dir que la farra s'havia acabat, apagar la música i encendre les llums de la sala. I això ho vam haver de fer enmig del major ajust que recorda esta ciutat. Vostè diu, per cert, que voluntari. Sap que és una altra absoluta mentida de les que vostè pronuncia, perquè nosaltres no vam aplicar el pla d'ajust de manera voluntària. Sap vostè, perquè així hi ha una llei de l'embut molt curiosa, qui va aplicar la part del pla d'ajust que més li agradava? Vostè, que va dir que pujava els impostos el 21%, va dir sí, ja haremos un plan de ajuste, però va enviar un pla d'ajust 2 vegades al Ministeri i no li van acceptar perquè sabia que portava una pujada impositiva que vostè es va negar a aplicar. La pujada impositiva, per cert, que apliquem nosaltres en arribar al govern municipal. Parlant de propostes polítiques, jo ne presentaria una altra. A banda del 24% d'esta legislatura, per què no baixem el 21% que van fer vostès per a que la farra i la festa no s'acabara mai en esta ciutat? Eixa és la meva proposta política. Perquè és el mateix pujar els impostos el 24% per a ficar ordre en esta ciutat que pujar els impostos el 21% per a que la festa en Gandia mai s'acabara. El responsable d'això és vostè. Estan vostès ahí sentats. I ho van fer no sols en un pla d'ajust que no van ser capaços d'aplicar 2 vegades, sinó en un pressupost que el Tribunal Superior de Justícia els ha tombat 3, perquè eren il·legals. Com il·legal és la seva proposta avui, portar-la al plenari dient que baixem els impostos el 24%, perquè un reial decret seu, no nostre, igual que seua és la pujada impositiva que ens volien aplicar en el catastrazo, els diu que les baixades d'impostos no poden anar més enllà del que suposa recaptar el mateix tots els anys en l'Ajuntament de Gandia. És a dir, que mentre recaptem el mateix podem baixar els impostos, però si hi ha un decrement del que som capaços de recaptar, no tenim marge de maniobra, i això és una mentida política que s'ha de desmuntar, no tenim marge de maniobra per a baixar els impostos en la ciutat de Gandia. I té la desvergonya vostè, 3 pressupostos il·legals i 2 intentones fallides de pla d'ajust després, de vindre així i dir-li al govern municipal què és el que ha de fer. Doncs mire, jo li retruque. Jo no vull que el 21%, jo no vull que el 24%, jo vull que el 24% més el 21% immoral aquell que van fer d'amagadet quan vostès governaven per a que així hi haguera un acord de palmero sense ofici ni benefici i per a continuar gastant tots els dies a mans plenes. Amb els diners dels ciutadans, amb el 21% de pujada d'impostos que mai es va explicar a la ciutadania, a diferència de la nostra explicació clareta i raseta i molt transparent quan vam arribar al govern municipal, dient-li a la gent per què anàvem a pujar-li els impostos, ni més ni menys que el 24%. I mire que això ens va costar sang, suor i li confesse que fins i tot llàgrimes, perquè no sols va anar en detriment dels serveis municipals, sinó que va anar en detriment de moltes de les coses que hi havia a esta ciutat i que ens havien fet referents durant molt de temps en l'etapa democràtica. Així que avui no vinga amb lliçons, perquè sap que vostè no les pot donar, perquè no li les admetem. No anem a admetre lliçons del responsable de la fallida econòmica de l'Ajuntament de Gandia, perquè no hauria d'estar capacitat de sentar-se així i vindre a donar lliçons després d'haver quebrat i arruïnat la ciutat i l'Ajuntament. No li les anem a consentir, perquè en esta ciutat, senyor Barber, algo falla i és la política econòmica que vostès van aplicar. Acabe. Algo passa, efectivament. Algo passa quan vostè ix en premsa i anuncia una esmena que sap que és il·legal i que no pot presentar i avui en la Junta de Portaveus li diuen que aquesta esmena, que vostès evidentment saben que no poden presentar, és absolutament il·legal. Sap per què? Perquè necessita informe que l'acompanyi. I no hi hauria un sol informe favorable que avalara una proposta com la que vostè vol presentar així, perquè hi ha un reial decret legislatiu del PP que ho impedeix. És a dir, que no sols ens estan dient que ens apretem el cinturó, sinó que a més no podem afluixar-lo. Però això què vol dir? En quin estat democràtic estem que ens estan dient als ajuntaments que fem això? Això què vol dir? Jo contra això i el meu grup em rebel·lem. I contra les seues lliçons també. Moltes gràcies.